Doncs comencem. Bueno, bona vesprada i benvinguda a totes a les jornades etnobotàniques en homenatge a Joan Pellicer, organitzades pel Centre Cultural Castellú. Després de la suculenta taula redona d'ahir, on poguérem paladejar la vida i l'obra de Joan Pellicer, continuem avui en una conferència a càrrec de Josep Bernabéu i Mestre, que de segur que ens obri més encara l'apetit. Josep Bernabéu i Mestre és veí del poble diànic de Pego i té un currículum que no me l'acabem, si no m'acabem, però bueno, vaig a fer un breu resum. És doctor en Medicina i catedràtic d'Història de la Ciència a la Universitat d'Alacant. Actualment és docent en diversos graus de Gastronomia, Salut i Nutrició a la Universitat d'Alacant i a més és director acadèmic de la Càtedra Carmencita d'Estudis del Sabor Gastronòmic, com podeu veure, i del Centre de Gastronomia del Mediterrani Endèmic. Bueno, ha publicat infinitat d'estudis sobre salut, sobretot i gastronomia, però bueno, també de tota classe. I darrerament ha coordinat una investigació al voltant de la gastronomia a la cantina per a una alimentació saludable. Dieta mediterrània o qualsevol. Bueno, jo encara no he començat la conferència i ja tinc la boca feta aigua. Això he de pensar el que s'ha de contar per així. Però bueno, abans de començar i aprofitant que ha començat la temporada de recollir olives, volia llegir un fragment del costumari botànic de Joan Pellicer i ja vos deixo en Josep Lluís. Bueno, és un fragment que està en el segon número del costumari botànic, que m'encanta perquè és una de les que ens agraden el plater d'olives, que després també vos contaré alguna cosa. El que ens agrada el plater d'olives damunt de la taula és bonico de veure. Diu així, no és de Joan Pellicer, és d'un llibre que es diu El violoncel de Pròsper, de Laurens Durrell. No sé si algú l'haurà llegit. Però diu així, traduït a la nostra llengua. Tota la Mediterrània, l'escultura, les palmeres, els avaloris d'or, els herois barbats, el vi, les idees, els vaixells, la resplendor de la lluna, les gòrgones alades, els homes de bronze, els filòsofs, tot això pareix emergir del sabor amarg, picant de les olives negres entre les dents. Un sabor més antic que el de la carn, que el vi. Un tast tan arcaic com el de l'aigua freda. I això és el que diu Joan Pellicer sobre l'oliva. I ja ho deixem ell. Bona vesprada. En primer lloc, agrair al Centre Cultural Castellut el que em convidara a participar en aquestes jornades que han organitzat en homenatge a Joan Pellicer, amb el que m'unia una amistat i poder contribuir a mantenir viva la seva memòria sempre és important, encara que és la seva obra realment el que ajuda a mantenir-lo viu. La veritat és que l'interès, bueno, la xerraeta que vull compartir amb tots vostès, amb tots vosaltres, és la botànica i gastronomia, l'obra de Joan Pellicer. Això té una xicoteta història que vull compartir i és que si vostès han llegit el seu costumari botànic, en les fitxes de cada una de les plantes que ell aporta, estudia, recupera i valora, doncs també n'hi ha quasi sempre un apartat dedicat a l'ús culinari, a l'ús alimentari d'aquestes plantes. És a dir, en l'obra de Joan sempre ha hagut un interès per l'alimentació. De fet, el que jo compartiré aquesta vesprada, sí, en part està publicat en un text poc conegut de Joan, que és un text que es va publicar en Quaderns del Palau. Quaderns del Palau va ser una publicació que vam encetar en la seva universitària de Cosentaina, que malauradament després no va tindre continuïtat, i on ell parlava de la cuina rural silvestre, recerca endobotànica del País Valencià, contribució a l'estudi de la flora endobotànica, mengívola i culinària del territori diàmic. Allò que li vam demanar per a Quaderns del Palau tenia que ser l'embrió, la base d'un treball més ample en el que ell anava, aquí el tenim, en una imatge on el podem veure
en els estudiants que acudien als cursos d'estiu de Cocentaina, i un dia pujàvem a la serra i Joan es explicava en el territori, i allà tenien els estudiants, molts d'ells era la primera vegada que pujaven a la muntanya, molt urbanit de Reis, molts d'ells inclús, no és que no parlaren valencià, sinó que estaven en contra del valencià, i sempre passava el mateix, arribaven al curs de Joan, saben la mà, oiga, explíquelo en espanyol que jo no l'entiendo, i Joan ni es parava un moment, continuava parlant, i a 5-10 minuts tots estaven ja caient-los la pava d'escoltar a Joan, però al final se n'adonaven que no hi havia ningú problema, és una qüestió d'actitud, no? I ahí ho tenim en una imatge en aquells cursos d'estiu mundial. Com dic, ell tenia en projecte una publicació sobre endobotànica i alimentació, la dieta tradicional valenciana, i de fet tenia que haver vingut a la Universitat d'Alacant i està així anunciat el 13 de febrer de 2007. Com saben, la seva pèrdua, la seva mort es va produir una setmana abans, el 7 de febrer de 2007, i allí tenim guardat aquest cartell, no?, que anunciava la conferència i que mai es va produir. De fet, com dic, el que jo ara compartiré és fruit d'aquesta publicació i ho comentava en ell, una publicació, un text manuscrit de Joan que va presentar en el segon congrés d'agricultura ecològica al País Valencià, un congrés que es va fer a Oriola en l'any 1999, on ell presenta una conferència sobre endobotànica i alimentació. Entonces, a partir d'aquests dos textos és com intentaré compartir aquesta conferència. En part, el que jo diré, ho poden trobar també en un article que vaig publicar en la revista Mètode, la revista de la Universitat de València, precisament en un número que estava previst dedicar a Joan, però que finalment no va poder ser possible, però em vaig demanar aquesta col·laboració i la vaig titular així, no? La cuina rural silvestre, en homenatge al seu text, l'endobotànica i la gastronomia, l'obra de Joan Pellicer, que és el que ara intentaré compartir. També part del que contaré així, ho poden trobar, ho he posat per si tenen interès, en una publicació sobre el paper de l'endobotànica en la consecució d'una alimentació saludable, que va ser una conferència que vam donar en IBI, a propòsit de les jornades d'endobotànica dels Països Catalans, que hi va haver, i després me lo vam demanar en aquest número de la revista Randa, que era un monogràfic de l'Institut Menorquí d'Estudis en homenatge a Joan Miquel Vidal Hernández, i me lo vam demanar aquesta col·laboració. Què és el que jo intentaré compartir avui així? Pues, en primer lloc, intentaré bàsicament contestar a dues preguntes. És a dir, quina actualitat tenen les reflexions que Joan Pellicer, les aportacions que Joan Pellicer va fer en aquests dos textos que he comentat, i quina, i on es situa l'obra de Joan Pellicer davant la qüestió alimentària gastronòmica actual, no? La realitat alimentària i gastronòmica actual. I em permetrà que comence amb una pregunta. La pregunta és si ens alimentem correctament. No ens alimentem correctament. Però i per què no ens alimentem correctament, senyora? Abans de començar estàvem aquí compartint els menjars de Castalla, no? El gazpacho, l'arròs de muntanya, que vol dir, no, l'arròs de muntanya no, l'arròs de tota la vida. Bueno, pues l'arròs és en caragols, en conill. I és que és veritat, probablement mai s'ha parlat tant d'alimentació, de cuina, de gastronomia, totes les televisions tenen programes de cuina, de ball, etc. I al mateix temps, pues tenim seriosos problemes a l'hora d'alimentar-nos i a l'hora de nodrir-nos. Hi ha algo que no va bé d'entrada. De fet,
dos grans problemes en matèria d'alimentació que tenim avui dia en el món són, per un costat, la fam i la desnutrició. Encara n'hi ha més de 800 milions de persones que passen tots els dies fam. I no molt lluny de nosaltres també n'hi ha gent que passa fam. Per això jo sempre que vaig a un lloc i parlo de gastronomia m'agrada recordar això. M'agrada recordar això perquè aquest és un problema que tenim. L'altre que tenim, evidentment, és el sobrepès i l'obesitat. Un sobrepès o una obesitat evita que moltes vegades respon a una alimentació inadequada. Tenim recursos però ens alimentem mal. Però el gran problema és que l'obesitat, que s'ha convertit en una pandèmia mundial, ara majoritàriament està conformada per allò que anomenem l'obesitat de la pobresa, que és gent que és obesa no perquè menja mal, podem menjar bé, sinó perquè menja el que pot, i això que menja és el que et du a la pobresa, a la obesitat de la sobrepesa. Un problema que a més afecta sobretot també els més menuts, que té que veure no sols en com ens alimentem i com alimentem els nostres fills o les nostres filles, sinó també en una cosa molt important, que és l'activitat física. No sols mengem més del que tenim que menjar i mengem allò que no tenim que menjar, sinó que damunt fem poc exercici. Fem poc exercici. Particularment la població espanyola estem a la cua, no?, d'Europa, en activitat física moderada, en una activitat física que no existeix. I això és un problema greu, perquè de cara al futur doncs pot plantejar, aquí tenim un poc el mapa, no?, del sobrepès i obesitat en les diferents comunitats autònomes, el valencià i valencianes, com sempre, estem ahí, ni xitxa ni llimona, ni estem retamant, però ahí, no?, ahí estem en una. I és que tenim un problema greu. I a més, un problema que es mou en una situació que és paradògica. I resulta que allò que diuen que és la nostra dieta, la dieta mediterrània, està reconeguda a nivell internacional, està reconeguda com a patrimoni cultural i material de la humanitat, i almenys es segueix la dieta mediterrània als països de la Mediterrània. Inclosos nosaltres, perquè si ara anéssim per ahir, preguntem, vostè s'alimenta a la Mediterrània, i diuen, miren com l'any, si dic a la Mediterrània, com vaig alimentar-me? Però no és així, no és així. Per què? Pues perquè en aquests moments allò que anomenem la cultura alimentària mediterrània o la dieta mediterrània, que per a mi és un terme massa restrictiu, preferir parlar de cultura alimentària mediterrània, pues s'enfronta a tres grans problemes. L'abandó progressiu dels hàbits alimentaris propis. Nosaltres ja no mengem com les nostres abuelles, probablement com les nostres mares. La desaparició de referents patrimonials, hi ha un patrimoni culinari, gastronòmic, ahir suposo que parlaríeu d'això, fins i tot de coneixement endobotànic que s'està perdent, perquè tenia una transmissió oral. I després la globalització i l'estandardització del gust. Ara és complicat, te'n vas a 1.000 quilòmetres d'ací i pots menjar el mateix que menges ací. No saps si estàs dinant en Castella o en Mississippi o on estàs, no? I és que, com deia Guillermo Altares fa uns anys en un article que a mi em va colpejar el titular, no? Mediterrània se queda sin dieta, no anava lluny. I després explicava, els canvis socials arrinconen un sistema d'alimentació considerat patrimoni de la humanitat per part de la UNESCO. No? Bé, estem, per tant, en quin punt estem? Pues estem en un punt en el que, al mateix temps que estem perdent aquests referents patrimonials, doncs està guanyant terreny el menjar ràpid, aquesta cultura del calentar i servir. En definitiva, entrem en el que els sociòlegs anomenen la gastronomia, la manca de gastronomia, la manca d'hàbits culturals, la manca d'una gramàtica culinària i gastronòmica. I estem entrant en el que es coneix com la contragastronomia, no? Que és aquesta cultura del menjar ràpid en qualsevol lloc, sense seguir unes normes, etc. No? El que es coneix com el fast food. I davant d'això sí que és cert que en els últims temps pues han anat articulant-se una sèrie de moviments, com és el moviment de slow food, el quilòmetre zero, és a dir, buscar el producte de proximitat que no tinga un impacte ecològic, terra-mare, que són resposta a
fenòmens que s'estan produint, com és per exemple l'homogenització de l'alimentació, cada vegada està més desdibujada la identitat alimentària dels llocs, la pèrdua, això és molt greu, de sabers i sabors locals, la pèrdua de sabers i sabors locals, la ruptura de cicles de la naturalesa, l'estacionalitat dels productes, ja no existeix. Ara pots trobar de tot tot l'any. I una producció intensiva i enormement tecnificada dels aliments que ens ha dut, per exemple, a que tinguem pues, problemes de salut, per exemple, per la presència en la cadena alimentària de contaminants, de substàncies químiques, etc., que tenim que començar a valorar com un risc ja per a la salut. Són tots aquests moviments que han anat articulant-se i que, en definitiva, han anat configurant una alternativa, que és l'alternativa dels models ecosostenibles i ecoeficients de producció i consum d'aliments, com és que representen la ecogastronomia i l'agroecologia. L'obra de Joan Pellicer es situava ja en aquesta alternativa. Joan era un clar defensor de l'alternativa ecogastronòmica. Això és el que intentaré compartir amb sí. Ell pensava que aquesta alternativa també passava per la recuperació d'aquesta cultura gastronòmica i alimentària mediterrània, i pensava també que en la recuperació d'aquesta cultura gastronòmica alimentària mediterrània la etnobotànica estava cridada a jugar un paper important. Com ell dia, i aquestes són paraules d'ell, procurar preservar i actualitzar de la millor manera possible una alimentació arrelada en la cultura i en les tradicions culinàries. No? Ese era el programa de Joan. Me recordo en un dinar, en un arròs que ens estàvem menjant en Miramar, que estava comentant, no? I així no com ell sabia contar les coses. Ell pensava, i així ho diu, en aquest text que vos comentava d'octubre de 1999, en aquella ponència que fa sobre endobotànica i alimentació en Oriola, que l'endobotànica, deia Joan, pot jugar un paper clau en la consecució d'una alimentació correcta, de qualitat i de salut ecològica, aquella adquirida per un cultiu i un tractament respectuós amb la planta i amb la terra. És a dir, amb l'ecosistema que hi és la base com a matriu, no? Seran les paraules de Joan. No? Ell va reivindicar sempre en la seva obra, en els seus textos, en definitiva, aquest referent que hi dia saludable i ecosostenible que representa el model mediterrani de producció i consum d'aliments, no? Allò que coneixem de manera més restrictiva com a dieta mediterrània. No? Tenim, aquestes són algunes de les imatges que ens van proporcionar des de el que era Canal 9.2, el programa de Medi Ambient, per a aquest article que va aparèixer en Mètode. No? Joan parlava de la dieta mediterrània com una manera d'entendre la vida, com una manera d'entendre la vida, d'alimentar-se, perquè ell parlava de dieta com estil de vida, no? Com una proposta, com un compromís, que es basa en els productes de l'agricultura local, el que avui anomenem el quilòmetre zero, producte de proximitat, en receptes i formes de cuinar pròpies de cada lloc, transmeses de generació en generació, i ahí està un dels punts dèbils de la conservació del patrimoni gastronòmic tradicional, aquesta transmissió oral de mares a filles, etc., però també en menjars compartits, celebracions, tradicions, en definitiva, aquesta convivialitat, comensalitat, que sol acompanyar la nostra forma d'alimentar-nos. Perquè no podem oblidar que la cultura alimentària mediterrània és molt més que un patrimoni gastronòmic. Perquè fa referència a sobre què, quan, com, amb qui i per què mengem el que mengem. I a darrere insisteix tota una gramàtica, tota una... aquí tenim la piràmide, no? de la dieta mediterrània, i aquí
podem veure la importància que tenen alguns dels elements que ens aporta la etnobotànica, no? Com són les herbes, les espècies, etc. No? Això estan presents ahir en aquesta proposta d'aquest dia també. Per tant, ens trobem davant la necessitat de recuperar el seu model alimentari que representa la dieta mediterrània. De fet, ha estat una prioritat des de fa ja molts temps. S'han produït moltes reunions, seminaris, congressos, etc. Este és un text que també poden descarregar-se de la pàgina de l'internet. És possible la dieta mediterrània del segle XXI, un seminari que va haver en Madrid, i on reflexionàvem sobre si era possible o no i en quins termes el teníem que fer. No? De fet, ho comentàvem abans de la presentació, hi ha que recuperar aquest patrimoni. Un camí és la recuperació de recetaris tradicionals populars. Aquí tenim un text de José Guardiola Ortiz, publicat en 1936, el primer text de gastronomia contemporània valenciana, de quan han vingut molt més. En molts pobles, després posaré alguna presentació al respecte, pues, s'està fent des de fa temps tota una tasca de recuperació de recetaris tradicionals. No sé si en Castella heu fet alguna cosa semblant. Jo he estat buscant, dic, ara poso la foto i queda bé, però no ho he trobat. Bueno, però ahir teniu un repte per al centre cultural, que és recuperar aquest patrimoni gastronòmic de Castella. De Castella i dels pobles del voltant. Aquí teniu el del meu poble, la cuina tradicional de Pego, la cuina de sempre, el testo de Joan Ibarra, en fi, com veieu, hi ha possibilitats, això és important. Sí que és veritat que estos recetaris tradicionals pues ens aporten plats, ens aporten receptes, que tenim que actualitzar i adaptar a les actuals requeriments nutricionals i a l'actual estil de vida. Avui dia no fem ni de lluny l'exercici que feien els nostres avantpassats i per tant el consum energètic que això requeria, i sí que és veritat que algun d'aquests plats pues, també es tenim que matisar, però continuen sent una bona part. Joan, en la seva obra, deia el següent, parlava de la cuina tradicional en aquests termes. Deia, una cuina basada fonamentalment en el pa de blat, l'oli d'oliva i l'abundància de verdures i hortalisses fresques i de fruita del temps. I altres saludables cruatges procedents d'un sol ric i vegetal, etc. O una cuina, deia ell, adaptada al cicle setmanal i a un ritme estacional amb el període quaresmal depuratiu, quan arribava a Quaresma, i concluïa una cuina presidida pel tast amarg, desinfectant i tonificant de l'oliva verda adobada, no? Del que parlàvem abans. No? I de fet, aquest és el text al que feia referència, que està en aquesta ponència que presenta en Oriola, de l'any de desperdici, no? Diu, una de les pitjors calamitats culinàries, deia ell, havia estat la desaparició de la taula del plat d'olives amargues, que mai havia faltat des de feia mil·lennis a les terres banyades per la mar nostra, ni en la taula luxosa ni en l'humil, encetant i tonificant amb la seva crua i divina amarguesa tots els àpats i compensant i depurant excessos i mancances. No? Té aquesta forma tan particular que tenia de compartir. No? Una cuina valenciana tradicional pues, que participa plenament del concepte de dieta mediterrània. No? I la nostra cuina tradicional és allò que recomanen els experts en nutrició. És a dir, la base de la nostra dieta la constitueixen els vegetals, la constitueixen els cereals, les hortalisses, els llegums, el greix vegetal, la fruita, el peix, la carn en quantitat limitada. Ja sé que este és un tema delicat, un moderat consum de vi. Ese gotet de vi que aquell que el consumim, pues podem continuar fent això políticament no molt correcte, però té igual, podem dir, no? Perquè al fi i al cap forma part de la nostra tradició. Sempre en moderació i sempre sabent tot. Però ell també reivindicava les verdures silvestres, no? Les herbes mengibles.
que a més són un complement, són una alternativa que, com han destacat aquells que es dediquen a fer, com Joan, recerca endobotànica, doncs solen ser molt riques en minerals, fibres, àcids, grassos essencials i vitamines, metabolits secundaris, en definitiva, tot allò que ara la gent compra en allò que es diuen els superalimentos, tu. Doncs els superalimentos són les herbes silvestres de tota la vida que ens menjàvem així, no? I que podem recuperar i fins i tot doncs, ahí les tenim, no? I que a més aporten diguem-ne si no, no sé si li dieu minxos o coquetes a escaldar en alguna d'aquestes herbes, això és algo realment exquisit. Per què ho diria així, no? Promocionar, es tracta de promocionar consum de plats tradicionals, on efectivament les llegums, els vegetals, són la base, i d'aliments protectors, entre els que cal incloure, per què no, les plantes silvestres d'ús alimentari, no? Que la endobotànica a més doncs ajuda a recuperar. De fet, grans cuiners, com per exemple Michel Braz, fa molts anys que estan en aquesta línia, no? I que postulen el retorn al cicle natural de les coses a el que coneixem com la gastrobotànica, no? Amb molts ecochefs, que són aquells cuiners que intenten conjugar el respecte mediambiental, la consciència ecològica i la cuina, no? A través del que es coneix com la gastrobotànica. No? I de fet, les recerques endobotàniques de Joan Pellicer pues van en aquesta línia. A mi em comentava Evarir Miralles, un cuiner que va ser Premi Nacional de Cuina el 2011, que és del meu poble, no té res que veure, però és un gran cuiner, que està en Dènia, que té ara un restaurant de la Vall de la Bar. El costumari botànic, les obres de Pellicer, sempre les tenen molt presents, o el mateix Pep Romaní, en el Pont Sec de Dènia, no? Per què? Bueno, pues perquè d'alguna forma això que ara s'ha posat tant de moda, que és la gastrobotànica, per ahir tenen una font fonamental i molt important, no? Perquè és una alternativa, bueno, i un dia, no? Ahir teniu un testimoni de Joan Pellicer. Parla de la cuina silvestre, diu, la que depèn de la flora espontània i de la seva recol·lecció selectiva. La cuina més primitiva, o si es vol, la de les èpoques més estretes i dures, és veritat, no? La dels darrers recursos, era una cuina de supervivència, però també la cuina de les més agrestes, delicadeses, les més crues i curioses exquisites. És veritat que era una cuina de subsistència, ara s'ha convertit en una exquisitesa gastronòmica que tens que anar a menjar-te a determinar restaurant, no? Però que en aquell moment, això és el que us deia abans, no? Com estan presents ahí en la piràmide de la dieta mediterrània i a més recomanant el consum diari, no? De molts d'aquests aliments, d'aquests productes, no? De fet, el que fa Joan en aquesta obra que es publica en el Quadern del Palau, que és un article ample, és aportar un primer inventari de les plantes culinàries silvestres, de lo que ja anomena el territori diari, i que recomana bé com a matèria alimentària primera, com a element principal, o bé com a aliment o complement. No? Entonces, és molt interessant perquè al llarg del text pues, ell va fer una classificació d'aquestes plantes mengíboles o comestibles i, per exemple, segons l'òrgan vegetal que utilitzem, doncs parla de fulles o verdures, de fruits i llavors, flors, espàrrecs i brots tendres, arrels, tubercles, bulbs, rabasses, rizomes... Fa tota una classificació molt interessant, no? En funció de l'ús alimentari que fem, de la part que fem d'ús alimentari, i després, encara més interessant, la classificació que fa de totes aquestes plantes mengíboles o comestibles com a aperitives, condimentàries i digestives. Perquè, clar, moltes d'elles les poden servir com a aperitiu, moltes d'elles o formen part o són l'element principal del plat o complement, però després hi ha tot un conjunt de plantes que són digestives que ens ajuden a acompanyar la digestió. No? Ahir, per exemple, hi parla de les herbes més tendres i dolces, com són els ixons de perdiu o de paret. No sé com li dieu així, ixons,
es creixien les bresques conilleres que es gastava inclús per a fer amanides o ensalades, i en veritat, pel seu tast refrescant, sovint adobades amb oli, vinagre i sal. Realment és un plat exquisit, no? I les més amargues, clar, com eren les camarotges, també les encara les posseixereu, les rampanes o borratges, eren les que es bollien o les que es fregien, no? Com qualsevol verdura de l'horta, i aparellant plats de verdura bollida adobada amb un rajol d'oli de vinagre i uns esguits de llima. Saborosos fregitoris d'herbes amb aiets i bacallà, si bacallà que estava tan present en la cuina tradicional, coquetes, cocoteig o pastissers d'herbes, minxos, sarandes, coquetes de dacsa, guisats, potatges, arrossos, fruites, un llarg. És tota una cuina realment molt, molt interessant. No? Així continua parlant, per exemple, del plat d'herbes bullides o eixa dieta diària dels nostres avantpassats més recent durant els cruts i freds mesos d'hivern, etc. Però, com dic, a aquestes plantes, també amb aquest caràcter condimentari, també estaven el que moltes d'elles pues, tenien aquesta condició de digestives, són, a més, moltes molt valorades, perquè són una font d'allò que avui en dia, com us diria fa un moment, són els biocomponents o components funcionals actius, no? I que tan de moda estan en aquests superaliments que diuen i que estan en la nostra dieta tradicional, no? Plantes aperitives, plantes digestives. Per ahí en les aperitives tenim el raïm de pastor, l'olivera, l'herbeta amarga, el pericó roig, i en el seu costumari botànic pues, apareixen les descripcions de tot i cada una d'elles. Per què diem aperitives? Pues perquè abans de ser de la taula, o menjar de la bovada abans i durant el menjar, desperten, obren la gana de menjar i facilitin també la digestió. No? O les plantes digestives, que hi posa el poliol, el té de roca, la sàlvia, la melisa, l'herbeta de bassa, etc. No? Perquè són plantes que efectivament estimulen les glàndules digestives i afavoreixen la secreció dels enzims i per tant rebaixen les tensions dels trams digestius i ens ajuden a fer-ho molt més digestiu. No, no podem oblidar tampoc que moltes d'aquestes herbes són unes bones alternatives, són unes bones alternatives, per exemple, moltes d'elles s'empraven com a additius alimentaris, i en un moment en què s'està qüestionant molt el tema dels additius químics, doncs podem també recuperar, i de fet hi ha moltes empreses de la indústria agroalimentària que estan treballant en aquest sentit, no? Davant la demanda que n'hi ha de... Però clar, el problema quin és? El problema és com tornar a posar damunt la taula tots aquests aliments. Per què? Perquè, anem a dir-ho clarament, estan amenaçats primer per l'ús d'herbicides, i ara és un risc probablement a replegar després la dificultat que n'hi ha per a reconèixer-les, perquè tampoc hi ha... perquè hem oblidat aquests usos alimentaris que tenien, però el més cert és que poden ser una bona alternativa i ahí estem, no? Si les deixem desaparèixer o les posem novament a taula. Nosaltres, des de la universitat, estem intentant posar en marxa un projecte per a estimular els horts escolars, que en molts col·legis, escoles en tenen, però que aquests horts escolars també inclouen aquest tipus de herbes mengíboles que en definitiva han estat la nostra tradicional. Evidentment aquí, per a poder tornar a recuperar no sols aquestes herbes mengíboles o aquesta cuina rural silvestre de la que parlava Joan, sinó també la dieta mediterrània, és molt important l'aliança amb la restauració col·lectiva, l'aliança amb els cuiners, no? Perquè els cuiners al final són els que marquen tendència. Entonces, aquesta aliança ha d'estar ahí, però sobretot on està la clau? Pues la clau evidentment està per la educació. El paper de l'educació és fonamental, tenim que ensenyar a menjar a partir de les nostres tradicions, els xiquets i les xiquetes tenien que aprendre a menjar a partir de les nostres tradicions, el nostre patrimoni gastronòmic o cultural, i ara diré una cosa que també és políticament incorrecta, que és això. Jo crec que hi ha que recuperar les cuines i els cuiners i les cuineres a les escoles,
o les empreses de càtering tenen que posar-se les piles i ajudar a recuperar una forma d'alimentar-nos molt més saludable. No? Si tenen temps i ganes, recomano que entren també en internet i clengen simplement El plat o la vida. És un documental que dura 54 minuts, però que és realment molt didàctic, perquè ahí s'explica la diferència entre omplir panxes i alimentar persones. La diferència entre omplir panxes i alimentar persones. El plat o la vida. Definitiva, per què tenim que fer això? Pues perquè és la forma de, entre altres coses, si nosaltres recuperem les cuines i els cuiners a les escoles, podem recuperar la cuina local, les tradicions locals, el producte de proximitat. Ese producte de proximitat que a més ens ajuda a respectar la estacionalitat i garantir la diversitat, perquè respectar la estacionalitat que significa que jo menge moltes coses al llarg de l'any. Si tinc de tot, tot l'any, pues tinc el típic exemple del xiquet o la xiqueta que només li agrada tal cosa i el més no ho tasta. I com tinc de tot, pues sempre li dono això. Són coses... I en definitiva, com dic, ensenyar a menjar. Ensenyar a menjar a partir dels nostres plats i tradicions culinàries. Es poden fer mil iniciatives, des de, per exemple, en els menjadors de les escoles, convidar a cuiners o a persones que cuinen, homes, dones, perquè aquí tots tenim que posar-nos a cuinar, eh? Homes, dones, tots, i que vagin a l'escola i que allí es conten com es fan aquests plats tradicionals. O, per exemple, nosaltres, en els estudiants de nutrició humana i dietètica, es fem fer una activitat que després ells tenen que dur a les aules, quan fan educació en alimentació i nutrició, que és recuperar receptes tradicionals. Però recuperar receptes tradicionals significa que tenen que buscar alguna persona que es trasllade aquesta recepta de sempre i tenen que fer-la. I per a molts estudiants de nutrició humana i dietètica és la primera vegada que es posen dins d'una cuina. I a més es fem que vagin a comprar el producte, però no a una gran superfície, sinó a un lloc on quan tu compres pots parlar amb algú. El mercat tradicional de tota la vida, fan la recepta, la graven, fan el que es diu una videorecepta i després la porten a l'aula i comparteixen amb tots els companys aquesta videorecepta. Pues imaginen aquest exercici en qualsevol de les nostres escoles o instituts on tots ells tenen que primer pensar qui es dona una recepta tradicional. Sa abuela, sa tia, sa mare, etc. Es claven en aquesta persona major a fer aquesta recepta. I ara, com són tan habilidosos, pues ho graven i fan uns vídeos espectaculars. Ho porten a l'aula i allí ho comparteixen tot. No? Si a més és una aula on tenim xiquets i xiquetes que venen d'altres indrets, no sols de terres valencianes, inclús del nord d'Àfrica, d'Amèrica Latina, etc., pues amb aquest exercici, a més de recuperar els menjars tradicionals, hem fet un exercici de diàleg intergeneracional i de fomentar la interculturalitat, no? Posant en comú totes aquestes coses. Es tracta, en definitiva, d'incorporar l'educació en alimentació i gastronomia al sistema educatiu. Aquest és un repte que no tenim resolt, perquè tindríem que ensenyar a cuinar. Tindríem que ensenyar a cuinar. A xiquets i xiquetes. Perquè al final, qui era l'encarregada de l'alimentació a les cases? Era la dona. Afortunadament la dona ja té un projecte personal, ja ha deixat de ser aquest paper subsidiari del pare, de l'home, de la família, i ara tenim que substituir aquest paper tradicional de la dona, el tenim que fer entre tots. Però el tenim que fer de veritat, cuinant i dedicant temps a l'alimentació, que és el que no fem i en els termes que tenim. El que es deia fa un moment, que els nostres escolars són un element molt important per a recuperar, per exemple, moltes de les nostres tradicions culinàries, també en tota la línia del que estan fent en matèria d'endobotànica. A més, són un instrument pedagògic que permet situar l'alimentació, la nutrició, la cuina en moltes assignatures del currículum, perquè al final, més allà de la necessitat vital de menjar,
tenim que aprendre a menjar, perquè si no aprenem a menjar, doncs no podrem accedir a una millor qualitat de vida i per tant aconseguir una cosa que és molt important, gaudir menjant. Perquè al final, si nosaltres volem que la gent menja allò que té que menjar, ho menjarà si li agrada. I això la indústria agroalimentària ja ens ha guanyat la partida. Perquè ells ja preparen els productes perquè agraden a la gent. I per això és tan difícil combatre això, no? Ja ens preparen tots els productes que anem consumint perquè ja tenen el sabor que saben que en un altre moment, etc. Aleshores, tenim ahí una batalla complicada. Des de l'àmbit europeu, la Unió Europea ja fa temps que va llançar un programa dins del que es diu la nova ruralitat europea, i estem així en l'entorn de Castalla, en un espai que entraria dintre del que s'anomena la ruralitat europea, on el projecte consisteix ni menys ni menys que el que ells anomenen la cuina compromesa, una cuina arrelada al territori i amb un compromís social important que es tradueix en producció i elaboració d'aliments en el context d'agroecosistemes locals ecològicament adaptats que en definitiva busquen primer millorar la seguretat i qualitat dels ingredients culinaris, respetar l'estacionalitat i el procés de maduració natural. Això ho fem si fem aquest consum de productes de proximitat. Si jo tinc que enviar el meu producte a milers de quilòmetres, doncs tindré que buscar les fórmules o bé accelerar la maduració o bé conservar, retrasar-la, etc. És una cuina, una forma de produir i de consumir on pot millorar la qualitat nutricional però també organolèptica dels aliments i redescobrir en definitiva sabors amb identitat pròpia i plaers gastronòmics oblidats o poc accessibles. En definitiva, este projecte europeu de la cuina compromesa el que busca és socialitzar, posar en valor els valors gastronòmics tradicionals. La mateixa UNESCO, no devem oblidar, que reconeix que la gastronomia es creua amb l'agricultura i el medi ambient i que té un gran potencial per a fomentar el desenvolupament local. Per tant, ahí tenim un repte, però tenim també una oportunitat important. No? I això és el que l'obra de Joan Pellicer es dona. L'obra de Joan Pellicer es dona arguments, ens dona informació i ens dona claus per a poder avançar en aquesta línia. No? Perquè evidentment, en aquell text que estem comentant des del principi, pues acaba fins i tot senyalant un projecte de futur. No? Diu, es tracta de conèixer quines espècies s'han buscat i encara es busquen i es fan servir en la nostra cuina rural tradicional, a més d'identificar-les científicament i saber com es cuinen i s'elaboren. No? I ahí tenim tot un programa de treball, de recerca, d'investigació, que pot ser important de cara a la recuperació d'aquesta alimentació tradicional i l'etnobotànica i concretament el que ja anomenava la cuina rural silvestre, la flora silvestre alimentària i culinària té un paper important. S'estan donant passos, no sé si este llibre heu tingut ocasió de presentar-lo, és d'Antoni Orengo, el bar i mengívol, guia per a l'ús gastronòmic de la flora silvestre. Antoni Orengo, ell mateix es considera un deixeble de Joan Pellicer, és un llibre ben interessant, està publicat aquest per l'editorial Tívoli i en definitiva, bueno, pues estem, i ja vaig acabant, i recupero la primera reflexió que feia, no? És a dir, es parla molt de gastronomia, es parla molt de cuina, però no ens alimentem correctament i a més a més la dieta mediterrània, doncs, l'estem abandonant, no? Clar, llavors la pregunta és per què no adoptem una dieta mediterrània en els termes que caldria esperar, és a dir, si nosaltres som, o sigui, els nòrdics fan i segueixen millor les pautes de la dieta mediterrània que nosaltres, quan nosaltres ho tenim tot, tenim la tradició, tenim la cultura, tenim... Per què no ho fem? Bueno, però probablement no ho fem perquè elegir un estil de vida i la dieta mediterrània, jo ho explicava molt bé, no?, en aquelles paraules que posàvem al principi, un estil de vida com el de la dieta mediterrània no depèn únicament de la voluntat,
el voler fer-ho, sinó que també tenen en joc el saber i el poder, és a dir, allò que anomenem l'accessibilitat. És a dir, jo puc arribar a fer aquesta dieta mediterrània i, evidentment, aquí, i aquesta és una cosa que també jo crec que hi ha que insistir, estan mancant les polítiques públiques. Estan mancant programes d'educació per a la salut que ajuden a la gent a entendre que l'alimentació és molt important, que hi ha que dedicar-li temps a l'alimentació, que s'han d'alimentar i nodrir adequadament, perquè sense una alimentació i una nutrició adequada no tindrem salut, i si no tenim salut, què anem a fer, no? I ahí, evidentment, aquests programes d'educació també tenen que explicar la importància de la tradició per aconseguir allò que anomenem una gastronomia saludable. És a dir, no es tracta només de menjar adequadament, sinó de gaudir fent-ho. I això, la nostra forma tradicional d'alimentar-nos, no ho pot permetre. Però, i aquí venen també les polítiques públiques, hi ha que aconseguir que aquesta possibilitat estigui a l'abast de tothom. I no tothom té la capacitat econòmica per a poder tindre, anem a ser clars, l'alimentació que toca. Hi ha molta gent que, malauradament, per la manca de recursos econòmics o perquè no tenen la formació o la informació adequada per a destinar els recursos al que tenen que destinar-ho, però al final acaben comprant aliments que és veritat que tenen un gran prestigi social perquè ens estan matxacant per la publicitat, perquè són aliments que sacien, però són aliments que no alimenten, que no nutricien. I això és un tema que només podem resoldre amb les polítiques públiques. No? Polítiques públiques que tenen que ajudar a valorar la dieta mediterrània, la cultura alimentària mediterrània, i intentar que aquest patrimoni que està en perill, doncs realment no s'acaba per res. No? I, bueno, i ara això acaba, doncs, reivindicant que és la dieta mediterrània que ha de ser variada, sòbria, atractiva, que proporciona plaer, però que també és permissiva, no? I que aquesta és un poc la clau de la nostra forma de ser. Eh? I això és el que volia compartir amb tots vostès. M'agradaria la càtedra aquesta que ha creat la Universitat d'Alacant, sí. Que dius tu, que ens expliquis un poc si van estar en línia o si... O sí, en la càtedra, bàsicament, ara mateix el que estem fent és un projecte de recerca que està patrocinat econòmicament per la Fundació Caixa Mediterrània, que és el que ha quedat de l'extinta Caixa d'Estalvi de la Mediterrània, i estem inventariant, catalogant el llegat que va donar a lo que era la Biblioteca Gabriel Miró el periodista gastronòmic Antonio González Pomata. Antonio González Pomata era un periodista gastronòmic que va publicar molt en els anys 70, 80, 60, 70, 80, i que va publicar molts llibres de cuina, cuina de la mar, cuina de muntanya, col·laborar molt amb el periòdic Informació i té un fons fotogràfic espectacular perquè este home anava allí a la seva càmera de fotos fotografiant pues, en molts llocs, parlant amb mestresses de casa, persones majors. I, bueno, i ahir tenim un testimoni no sols gràfic sinó també escrit perquè hi va recuperar moltes d'aquestes recetes. Igual que Seijo Alonso, que era també un autor que va publicar una cosa sobre la cuina catalana, a la cantina. I llavors, en aquest moment, el principal projecte de recerca que tenim és aquest, de recuperar. Però la idea quina és? La idea és preparar una exposició per a posar en valor tot aquest patrimoni, que a més ell va recórrer totes les comarques de la província d'Alacant, i que aquesta exposició, després, de manera temàtica, vaig a cada una de les comarques per a, d'alguna forma, donar a conèixer a la gent quin era aquest patrimoni, que moltes, alguns el coneixeran, en altres casos està perdut també, i en definitiva tot això anem a digitalitzar-ho, que puga estar a l'accés
de qualsevol persona, tant el que són el fons fotogràfic com tot el material que hi va publicar, com a articles de revista, com a llibres, etc. No? Estem negociant amb la família el tema de drets d'autor perquè siga un accés públic i això és un de les coses que estem fent. Després hem posat en marxa un programa de ràdio en la ràdio universitària, Ràdio UA, que es diu El Setrí, i que és un programa dedicat a la gastronomia, a les tradicions culinàries i a la salut. L'any passat vam fer una sèrie de programes i avui continuem. I després pues, tenim tota una línia de treball en la que volem incidir en el tema de l'educació. De fet, este projecte que vos deia de zones escolars, la idea és començar en la ciutat d'Alacant i estem ja negociant-ho en l'Ajuntament, per a l'any que ve promoure un concurs d'horts escolars entre les escoles i els instituts de la ciutat d'Alacant i que presenten projectes d'horts escolars, després, lògicament, no podrem finançar-los tots, però finançar almenys un o dos, i que a través de l'hort escolar pues, ese instrument pedagògic no sols ajuda a millorar la formació de xiquets i xiquetes, sinó sobretot la formació en aspectes relacionats amb la cuina, l'alimentació, la gastronomia, etc. No? I també estem preparant una exposició sobre el món de les espècies, precisament per a reivindicar també el consum i la recuperació de moltes d'aquestes espècies que ajuden a millorar el sabor dels nostres plats, que, per exemple, en persones majors que tenen dificultat doncs, perquè amb l'edat es perd molta de la capacitat per a distingir el sabor, les textures, etc., doncs, aquest tipus de condiments poden ajudar a que mengem millor i, per tant, a millorar l'alimentació i la nutrició. Això és bàsicament el que estem fent des de la càtedra Carmen Fita d'Estudis de Sabor Gastronòmic. I des del Centre de Gastronomia del Mediterrani de Dénia, que, com saben, Dénia va estar reconeguda en 2015 Ciutat Creativa de la Gastronomia, llavors ens hem sumat al projecte de Dénia i el que estem és preparant, acabem de començar ara, en juliol ens vam fer càrrec de la direcció, preparar tota una sèrie d'iniciatives de formació. De fet, la Universitat d'Alacant ha començat el grau de Gastronomia i Arts Culinàries d'aquest any. Acabem de posar en marxa un màster d'arrossos i alta cuina mediterrània i la idea és anar fent tota una sèrie d'activitats formatives, de recerca, de transferència de coneixement i de divulgació al voltant d'allò que anomenem una gastronomia arrelada en la cultura alimentària mediterrània, compromesa amb el territori, solidària, saludable i sostenible. No? I entonces estem treballant en tot aquest projecte que, com vegeu, és prou ambiciós, però que som conscients de que va a contracorrent, però bueno, si no es va contracorrent, en això estem. No? I de fet, pues, la idea és col·laborar amb les conselleries d'Educació, Sanitat i Agricultura. De fet, ja vam participar en el que és el catàleg de varietats tradicionals valencianes. L'altre dia vam estar col·laborant en la Conselleria de Sanitat en el programa Xarxa Salut, que és la que diversos, més de 100 municipis de la Comunitat Valenciana que estan en un programa d'implementar activitats educatives en matèria de i de promoció de la salut a nivell municipal, i ens van demanar de preparar una cosa sobre gastronomia, nutrició i salut. Les jornades anaven al voltant de turisme sostenible i saludable, i nosaltres el que vam fer és intentar explicar que el turisme gastronòmic, que està ara tan de moda, per a ser realment sostenible té que ser saludable, i això s'ha de fer des de la recuperació de la nostra pròpia identitat gastronòmica, i que no té molt de sentit que nosaltres siguem capaços d'oferir als que venen de fora una gastronomia d'excel·lència que està basada més en les nostres tradicions culinàries, però que no som capaços de que aquesta gastronomia arribi als plats de tots els valencians i valencianes, i això és el repte, no? Perquè si és així, mal anem, no? Si nosaltres ens estem continuant alimentant molt malament i al final això es convertirà en algo que ve a fer el turista gastronòmic, pues no. Aquesta és un poc la línia de treball que estem intentant fer.
però que evidentment té que acompanyar-se, com jo diria, de polítiques públiques a tots els nivells. La televisió valenciana podria tindre... Bueno, no ho he dit, però a veure, aquí hi ha una gran responsabilitat per part de tots. Evidentment, jo no puc entendre que una televisió pública, com és la televisió espanyola, em paguen molt bé, que faig a Masterchef, que és un programa d'audiència, tot el que hi ha. Però és una televisió pública. I en un tema com aquest, pues, uno esperaria que es pot continuar fent Masterchef, però es pot aprofitar el tiró de Masterchef, precisament per a fer educació en alimentació i nutrició i promoure pues, la cuina, la gastronomia, sostenible, etc. I es pot fer igual, en un reality show es pot fer igual. I els mitjans de comunicació públic pues, tenen una gran responsabilitat en aquest temes i en altres. És a dir, el que passa és que no es fem servir, per exemple, per a l'educació per a la salut, l'educació en alimentació i nutrició, l'educació en valors, això no ho estem fent servir. I la nova televisió i Ràdio Valenciana, pues, potser tindrien per ahir, però no ho sé si ho estan fent o no. Alguna cosa estan fent. Home, voluntats, bona voluntat. És... Sí, vam fer uns programes de cuina, que sí, feien diumenges de la nit, cuiners i cuineres, que la veritat és que estava prou bé. Però bueno, totes aquestes coses tenen que tindre continuïtat. I sobretot, en matèria d'educació, és molt important que la educació formal, és a dir, aquella que es fa en les aules, des de l'escola d'escagons fins a la universitat, després tinga continuïtat fora de les aules. Tinga continuïtat fora de les aules. En les unitats familiars tenen que estar molt involucrades en el que es fa a l'escola. I el que el xiquet o la xiqueta rep en l'escola després té que tindre continuïtat en casa, té que haver una sintonia, una coherència. Però després està l'educació informal. I aquesta educació informal és la que es fa a nivell comunitari, des de, i ahir els mitjans de comunicació pues, evidentment són claus, però no sols els mitjans de comunicació, pensem en la formació d'adults, pensem en activitats de tot tipus, associacions com la vostra, que potser en ajudes adequades i en estímuls adequades pues, podríeu jugar per pues, el que acabem de veure fa un moment. Per què Castalla no té un recetari tradicional? Més faena, però jo estic segur que si fèrem una crida a la recuperació de les recetes tradicionals de Castalla amb una metodologia, una fitxa on s'arregla pues, qui és l'informant, quins són els ingredients, recuperar, per exemple, una cosa que és costosa, perquè ara tu preguntes com es fa, doncs pues jo li poso un pessiguet d'això, un grapaet d'allò, no, anem a veure, un pessiguet quant és, el grapaet quant és, ja n'hi ha una metodologia per poder arreplegar tot això de manera més adequada. No? Poden fer moltes coses, poden fer moltes coses. El primer pas, des del meu punt de vista, és que el tema de l'alimentació, la nutrició, la gastronomia, la etnobotànica en tot aquest procés, realment estiga en l'agenda mediàtica. I li donem la importància que li tenim que donar, que és molta i no te la donem. Té molta importància i no te la donem. Aquest és el primer pas, perquè a partir d'ahir bueno, pues ja anem a veure com entre tots ho fem. Evidentment, són els organismes públics, les polítiques públiques, els que tenen que tirar del carro en un tema com aquest. I la Conselleria d'Educació no ho fa cas per acordar alguna assignatura dins del pla d'hores que ens toca, sí. Primària... Hi ha una resolució del Parlament Europeu que es va fer, que va ser la iniciativa espanyola per a precisament introduir, i és del 2014, introduir en les escoles i en el sistema educatiu, la resolució parla del sistema educatiu, l'ensenyament en educació, en alimentació i nutrició, que alguna cosa es fa en aquest sentit, ja sigui n'hi ha algunes, però molt poquet, però també en cuina i gastronomia. I precisament la resolució del Parlament Europeu, que és molt interessant llegir-la, ho fa insistint en la importància de recuperar el patrimoni gastronòmic europeu i des de la seva diversitat, la diversitat local, regional, nacional, etc. No? Es va intentar en l'anterior govern, en consta, per part de la Fundació Espanyola de Nutrició i per part de la
Real Acadèmia de Gastronomia, que havien estat darrere de la iniciativa que va arribar al Parlament Europeu, es va arribar a signar un acord d'intencions amb el Ministeri d'Educació, però allò no ha tingut més continuïtat. En la Comunitat de Madrid, a nivell d'experiència pilot, s'està fent alguna cosa, però no molt, i aquí nosaltres estem pendents de tenir unes reunions en la Conselleria d'Educació i en la Conselleria de Sanitat, ja tenim algun contacte amb la Conselleria d'Agricultura, per veure si som capaços d'encetar un programa pilot en la comarca de la Marina Alta. I a partir de la comarca de la Marina Alta, després veure si ho poguérem estendre en altres llocs. Des del Centre de Gastronomia del Mediterrani. No? Entonces, la setmana que ve tenim una primera reunió, també volem involucrar a Turisme Comunitat Valenciana, que és el tercer soci del Centre de Gastronomia del Mediterrani, i veurem si podem començar a fer alguna iniciativa d'aquestes característiques, però aquest és el futur, eh? Aquest és el futur. Però el que passa és que no pot quedar només en les escoles, no pot quedar només en els instituts, té que tindre també traslació al dia a dia, al dia a dia. Volia preguntar-te, parles de la recuperació dels centres tradicionals, dels ja s'ho ha entrat en un moment, doncs, sembla que molt ràpidament, que caldria adaptar aquests plats i aquesta forma de menjar als coneixements dietètics actuals. La veritat que valorar és aquesta adaptació, si és molt difícil, no, però... No, no, perquè no és complicada. No és complicada perquè els nostres plats tradicionals són uns plats fonamentalment de base vegetal i realment l'adaptació que tenim que fer passa per dues qüestions. Una, l'excés de greixos que tenen alguns d'aquests plats, que simplement és pues, tirar menys botifarreta i menys cansalà i ja està. I el segon element que sí que és important és que tenim que tenir en compte que en la cuina tradicional nosaltres teníem els plats de diari i els plats de festa. I els plats de festa són plats de festa. Entonces, vaig a posar un exemple molt del meu poble. Un arròs en crosta és un arròs en crosta. I és un arròs, pues, però és un plat de festa. Entonces, ahí sí que tenim que tindre una mica de cura. No? Els plats de festa tenim que continuar sent plats de festa i els plats de diari pues, tenim ahí mil alternatives perquè realment la nostra cuina, la cuina, particularment la cuina valenciana, probablement és una de les cuines europees amb més varietat, riquesa. És a dir, pensa que nosaltres som un país xicotet, però que té una cuina de mar, una cuina de costa, les cuines de marjal, que són fantàstiques, i que vaig a dir-vos de la cuina de muntanya, i la cuina de mitja muntanya, com pot ser la que teniu així. O sigui que realment, a més, és una cuina que s'ha caracteritzat sempre per la varietat, és molt variada en els elements, perquè era una cuina que es feia el que tenia. El que havia es feia la cosa, no? I aquesta varietat que dona el propi territori mediterrani, és a dir, perquè aquí produïm i produïm en certa manera poc de moltes coses. No som grans productors de grans coses, no? I això és una... De recuperar això, pues, en aquestes dues precaucions és més que suficient, perquè realment és una cuina, com dic, de base vegetal, no? És a dir, si realment nosaltres la viga mestra de la nostra cuina és l'arròs, i l'arròs és que té una capacitat d'aliar-se en tot el món, no? Vull dir que és una cosa, per exemple, dic que l'arròs, però podem parlar, no? el bollit valencià, que és una cosa que s'ha perdut, no? Aquest plat de bollit per la nit, no? És tan saludable i de per... S'ha perdut però que és una cosa que les noves generacions consumissin menys, de massa sincers. Bueno, en general, ja sé, sempre passa, vas a dir a l'auditori sempre està... Però aquestes coses estan perdent-se, no? Realment, de veritat, que és una cuina, pues, fa en el mes de maig va haver en Segovia la primera reunió anual sobre nutrició i gastronomia en les comunitats autònomes espanyoles. No?
I allí pues, anàvem una sèrie de gent que presentàvem unes ponències sobre la cuina, la gastronomia i la relació amb la nutrició de cada comunitat autònoma. Jo vaig tindre la sort de presentar la de la Comunitat Valenciana i realment comparant la nostra situació en la resta de comunitats autònomes, pues, en general, allò que anomenem l'art mediterrani era la que teníem la cuina més variada, més atractiva i fins i tot amb més possibilitats de proporcionar-nos elements per a fer aquest menjar saludable i al mateix temps sostenible, etc. Hi ha una altra qüestió que és la possibilitat de pressionar els ajuntaments, sí, perquè a nivell dels col·legis sí que s'imposa aquesta idea de recuperar les cuines en els col·legis i recuperar la cuina tradicional. Així com combatre els herbicides que utilitzen en mateixes jardineries dels ajuntaments. Això seria una cosa fonamental i que entenem que els multinacionals fan el que fan i no poden fer res, però en els nostres municipis... Sí, bueno, hi ha una normativa que tenen que complir, que està ja, estem entrant en des de moratòria, i això ja és, en jardins públics i tal, totes aquestes coses aniran desapareixent progressivament. Ara, el que tu dius de tornar les cuines a les escoles, això no depèn tant dels ajuntaments com de la Conselleria d'Educació. La Conselleria d'Educació, el que passa que en els darrers anys es va produir una situació on tot anava en contra de tindre una cuina en el col·legi. Anava en contra. Privatitzar tot. Clar, això és el que caldria recuperar, però alguns hospitals ja estan recuperant la cuina pròpia. L'Hospital d'Elda ha recuperat la cuina pròpia. I no és perquè estigui ara el programa de Xicote, sinó que ja fa molt de temps que s'està insistint en la importància de millorar l'alimentació en els hospitals. Perquè és dramàtic, és a dir, és que realment, bueno, sí que ho sabem, professionals de la medicina ho sabem perfectament, és a dir, el deteriorament de l'estat nutricional d'un pacient pot significar que es compliqui el quadre clínic i després complica enormement la recuperació. I el que cada vegada ens estan servint en els hospitals és que realment és que fer un autèntic esforç per poder menjar tot el que el posen allí. I això és perquè, bueno, estem entrant en una dinàmica en la que al final ens gastem un dineral, i està molt bé que ens gastem en la resta de l'atenció sanitària, i ens gastem menys de 6 euros en el menjar de tot un dia d'un malalt. En menys de 6 euros tot un dia no pots demanar. Ara, jo coincideix que és el que dices, hi ha que insistir i hi ha que demanar, i en la reunió esta de Xarxa Salut, que va ser en el Pas del Pi, jo vaig impartir la conferència aquesta que vos dia sobre gastronomia, turisme i salut, i insistia en això, i us ho vaig dir allà a tots els que estan, de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, dic, escolta, és que teniu que recuperar això. Mostrar de moda, perquè funcionem a cops de moda, la societat funciona afortunada o desgraciadament així. Tornar a reimplantar la moda de menjar tradicional, del menjar popular, posar-lo de moda. Però sí, és molt elaborat de moda a base de que a base de publicitat, claro. I de matxa martillo, doncs la mateixa tècnica. Però nosaltres podem fer això perquè tenim a més la població cautiva, i perdoneu que ho digui així, és a dir, la població la tenim cautiva, perquè en el menjador menjaran el que es posem. Però si a més ho fem de forma que els agrada, una cosa que no he dit i que és molt important, els tallers del gust. Fomentar els tallers del gust. Als estudiants d'educació de nutrició humana i dietètica es donem tallers del gust perquè ells després ho facin. És molt important educar el paladar, no eduquem el paladar. I per això, perquè curiosament mai hem tingut accés a tants aliments com ara, però mai hem menjat tan poques coses com ara. Els nostres abuelos menjaven més coses que nosaltres. Llavors això només passa per educar el paladar, per a, en definitiva, fer ciutadans que també siguin crítics des del punt de vista gastronòmic. I em direu, és que no es fan crítics en res, ja ho sé, però anem a fer-los crítics
en tot i també des del punt de vista gastronòmic i culinari. I això també ho podem fer formar molt i educar. El tema és que tot això sempre passa en l'educació amb valor, en l'educació del futur. Tot passa pel sistema educatiu. Clar. Per això també, per això necessàriament li tenim que donar prioritat. I saps què passa? Jo abans, quan incorporava l'exemple de les millors receptes, la gran avantatge de tot això és que això també t'ajuda a educar en valors. Clar, clar. Això és canviar el xip, també. Això t'ajuda molt. Aquesta activitat t'ajuda molt. Adquirir coneixements en física, química, matemàtiques, agricultura, climatologia, sostenibilitat, polítiques responsables, a través del menjar. Perquè al final, el que mengem és el reflexe del territori que tenim. Ah, perdona. És que està fosc i no el veia. En primer lloc, és que és un camp molt bonic, però que és difícil d'afrontar. Difícil de? D'afrontar. Sí. S'ha creat una cultura que s'hi va la seva allà, la gent, i no n'ha més valor a lo que han menjat. Quan ara de vacances va fer un crucer, que lo que ha vist és poc. Fascina. Si no s'ha deixat cultura, no canvia. I pot canviar de moltes formes. Però també hauríem d'aplicar-se cada aliment de principis actius que té i en què ho beneficia com a medicina. Clar. No solament que la dieta mediterrània, que és importantíssima, jo també la practico, en un negoci preparat, però quan em menjo una tomata, o em menjo un all, o em menjo una poma, quins principis actius té i què m'aporta a la salut. Bueno, això ho sabem i és un dels grans valors, ja que clar, efectivament, és a dir, a l'hora de promocionar aquest estil de vida saludable que representa la dieta mediterrània, no sols tenim que posar en valor els components nutritius dels aliments que conformen la dieta mediterrània, incloses les herbes mengívoles, etc., sinó que també hi ha algo molt important que tenim que promoure, i és que la dieta mediterrània comporta compartir el menjar. Avui en dia en qui mengem en solitud, no? Mengem en solitud, cada vegada mengem més a sols. Mengem amb l'ordinador, amb la televisió, tots callats, mirant la pantalla, no compartim. Això també és un valor de la dieta mediterrània, igual que... Jo pregunto, molta gent, la campanya de vacunació, són alimentats. També podríem dir que una cerola té 20 voltes més vitamina C que un llimó. És el que la cerola que està vacunat. Clar, no, però això es diu educació nutricional, que tampoc la fem. Tampoc la fem, és molt important, perquè, per exemple, si realment formarem a la gent de les coses que està dient, pues, aconseguiríem que la gent, els pocs o molts diners que té dedicats a l'alimentació, es dedicara a aquells aliments que realment són nutritius. Una poma que una riquea immensa, una cullerada de i es retorna, torna. O sigui, ja m'hi recordo, la primera boca que va fer el món, algun que va ser en Egipto. No va ser per diners, va ser per barres, que les hem llegat, quan ens van llevar en moments. És evident que hi ha que completar la... De posar en valor tots els elements que aporta la dieta tradicional, i en concret la nostra forma tradicional d'alimentar-nos. Evidentment, adaptant-ho. Bueno, ara es posen altres exemples dels components nutritius, bioactius. I és la melissa, hauria de saber la melissa el que aporta. Sí, bueno. Sí, no, i tot serà. No, i després també hi ha una cosa, i és que hi ha que anar en cura... Molta gent decidiria a usar les plantes, quan tens la cella. Però això com es pot fer? Pues, per exemple, fent activitats, tornem altra volta al mateix, vull fer-me pesat, d'educació, de formació, de divulgació, i això és el que es tindria que fer. No, sinó que el que ha fet és meravellós, Jo estic completament bé. Però sí, jo sóc conscient de que ara passar a l'acció és complicat. Però és que tot és complicat. Tot és complicat. Té un gran sopar, és com saltar-se un semàfor. Sí. Sí, sí.
Sí. No sé si alguna cosa més o... No, és... Sí. Molt bé. Tenia alguna altra pregunta? No. Doncs gràcies. Moltes gràcies. Yo creo que pasa a Mario una otra.